modernitat. Ara escoltem Xavier Aliaga, que es presenta la seva última novel·la. Això i més així en Contres. Xavier Aliaga, periodista i escriptor de Xàtiva, ha guanyat el Premi Joanot Martorell amb la seva tercera novel·la, Vides desafinades. Un retrat en clau dramàtica de la generació que ara està al voltant dels 30 i tants anys. Ambientada en els primers anys de la crisi econòmica, és una història coral travessada per la música, sempre present. Vides desafinades és un títol que és prou significatiu del que és la novel·la i tracta d'una sèrie de personatges que estan en un moment personal de prendre decisions, en el moment en què les seues vides tenen que donar un gir o poden donar un gir en l'etapa dels 30 i pocs o 30 i molts, i un poc parla d'això inserit també en un context de crisi col·lectiva, de crisi econòmica i en un rerefons musical. Se podria haver dit vides desballestades, però no, es diu vides desafinades perquè un poc la música està molt present, com es veu en la portada. Jo crec que la gent, el target del lector és que va dirigir la novel·la, que no són sols els que tenen aquesta relació amb el món de la música, no? Sinó tota aquesta gent que està en aquesta etapa complicada de la vida on has de prendre decisions relacionades amb la maduresa. Qui soc, en qui vull estar, si vull portar una criatura al món, on estic treballant i per què, si m'agrada, si no m'agrada, tot aquest tipus de qüestions que a més la crisi econòmica ha fet més complex. I jo crec que qualsevol persona que ara estiga entre els 25 i els 40 anys se pot reflectir, se pot identificar en la novel·la. Bueno, Vicky i Marta són els personatges un poc en el que arranca la novel·la. Són dues xiques que estan en aquesta etapa de la vida, els 30 anys, que tenen una discogràfica independent, que a més de patir la crisi econòmica pateix un poc la crisi de les discogràfiques. En un moment de la seva trajectòria tracten de treure un nou grup, però un poc per a tractar de reflotar la discogràfica. I després, això són els dos personatges en els que un poc comença la història, també en Gerard, que és un informàtic de Barcelona que es traslladat a València en contra de la seva voluntat, i un poc ahir va augmentant la trama i van apareixent personatges. Al final, podem parlar de personatges principals, però és una novel·la molt coral, on tot molt en l'entorn independent, amb grups més o menys coneguts, com Rem o Wilco o Nick Cave, però després altres, els mateixos Smiths, que no se citen però apareixen a través d'una cançó, però a partir d'ahir n'hi ha moltíssimes més referències de Los Planetas, Nacho Vegas, Antònia Font. T'estim, crec que això és més un vals, redonden aquestes paraules damunt tot lo que hem fornicat. Les 4 i els terrers se posen en marxa, s'estressen, te fan tard, fes dependent... M'interessava establir no sols ubicar un espai urbà, que això també és una novetat respecte de les altres novel·les, sinó establir un diàleg entre València i Barcelona. És evident que n'hi ha molts valencians que per raons laborals es desplacen a Catalunya, sobretot a l'àrea de Barcelona, per això, diguem-ne, ho tinc més analitzat o més estudiat, o tinc més experiència indirecta, però sí que m'interessava també fer el trajecte contrari, no? Que algú de Barcelona, un personatge molt barceloní, molt arrelat a la seva ciutat, es desplaçarà a València i veure quines implicacions tenia i com podia canviar la seva vida. Era l'única manera que jo tenia de créixer, de trobar noves maneres de contar, de noves maneres d'escriure. Jo crec que era imprescindible. Si haver continuat en el mateix tipus de novel·la probablement hagués arribat a un punt de depuració important i això podria ser també interessant, però m'interessava abandonar aquesta xarxa de seguretat i plantejar-me nous reptes literaris. La situació periodística és molt complicada, però jo de moment el periodisme necessito també per partures
I a més és la meva professió. Vull dir, jo no trobo un problema compatibilitzar una cosa i l'altra, a més és absolutament necessari. Vull dir, d'escriure llibres, en este país viuen 3 persones. I quan dic d'este país me referia al conjunt de l'Estat. Tell me,